Es fan esperar, però a Llinars del Vallès sortir a la plaça el dia de Carnestoltes compensa. La colla de gitanes Giola només festeja un cop l'any. De fet, escenifica en un casament a peu de carrer amb el vistiplau de l'alcalde. Els nuvis van al capdavant del grup, seguit de tots els seus convidats. Celebren l'enllaç a ritme de xotis, contradances i xarrups de ratafia. Enguany, i homenatjant en Joan Serra, la colla de gitanes més menuda ha estat la primera en apoderar-se de la plaça. Fa uns anys vam afegir la colla de nens, que la colla no en disposava. Les parelles es van modificant, perquè clar, anem pujant de categoria els petits, els anem passant a la colla dels grans, de fet són el futur de la colla dels grans. I la colla dels grans, aquest any formada per 46 parelles, i està formada per balls típics d'aquí, és a dir, el pas a la festa, part de tres, catxutxa, xotis, polca de Sant Esteve, i una cosa que vam arrelar fa uns anys, que és la polca de Sant Celoni, que la ballem tots els pobles del Baix Montseny. La plaça plena de gom a gom és la prova més evident de l'èxit d'aquesta tradició. La colla Giola ja fa 23 anys que remou les faldilles i fa sonar les castanyoles en aquesta cita en el calendari.